Els que es dediquen a l'assistència social es veuen cada vegada més desbordats. Una situació que pot empitjorar els propers mesos. Per fer front al tsunami social que es preveu per quan acabi la temporada alta, un grup de persones s'ha organitzat per constituir Mallorca sense fam. Una realitat amagada que afecta milers de persones i que no deixa d'augmentar. Abans no hi havia ningú que demanés per menjar aquest barri de Palma. Els darrers mesos aquesta realitat ha canviat. Vienen y a veces me piden a mí, porque hay algunos que me conocen y me piden dinero, digo no, bien te doy de comer. Y la gente lo que hace es comprarle algo, comprar una lata de Coca-Cola, bocadillo o croissant, una barra de pan. Pero es verdad que hace ya unos cuantos meses, 5 o 6 meses, sí que se ve cada vez más. Aquestes persones s'han organitzat per posar en marxa el projecte Mallorca sense fam. És un problema molt puntual que no sabem quin temps durarà. I preveiem, se prevé, que durarà bastant, perquè som molts a Mallorca. La iniciativa pretén sumar esforços en totes les institucions que es dediquen a donar menjar als necessitats, però sobretot el seu objectiu és crear consciència i cercar la implicació de tothom, ja que tota pedra fa